Lucendo Díaz y María del Sagrario Furió Grancha. Promet, pel que s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidora de l'Ajuntament, presta al servei del meu poble, Alcàsser, sempre al seu costat. María Teresa Xavier Hierbas. Promet, pel que s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidora de l'Ajuntament, presta al servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. Francisco Daniel Martínez Chamorro. Promet, perquè s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidor de l'Ajuntament. Presta el servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. Francisca Abella Recull. Promet, pel que s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidora de l'Ajuntament d'Alcàsser, prest al servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. Francisco Marí Blasco. Promet, pel que s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidor de l'Ajuntament d'Alcàsser, prest al servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. Zamora Chansa. Promet, pel que estableix la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, a complir les obligacions com a regidora de l'Ajuntament. Presta al servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. A continuació procedirem a l'elecció de l'alcaldessa o alcalde, per lo que el secretari té la paraula per explicar el procediment de l'elecció. D'acord amb el que diu la llei electoral, es procedirà a la votació i entonces, després de que els grups hagin presentat la seva candidatura, que és el primer de cada llista. Es pot presentar o no es pot presentar a la votació. Es farà la votació i resultarà elegit l'alcalde el que obtinga la majoria absoluta dels vots. Si ningú obté la majoria absoluta, doncs, d'acord amb la llei, quedarà proclamat el primer de la llista més votada en les eleccions passades.
Anem a procedir al recompte de vots. Alberto Miguel Primo Yasser. Eva Isabel Zamora Chanzá. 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 Alberto Miguel Primo Yasser. Alberto Miguel Primo Yasser. Alberto Miguel Primo Yasser. Alberto Miguel Primo Yasser. Isabel María Parra García. María José García Jiménez. El resultat de la votació: Eva Isabel Zamora Chanzá, 6 vots, Alberto Primo Yasser, 5 vots, Isabel María García, 1 vot, i María José Jiménez, 1 vot. Per tant, com la majoria absoluta d'esta corporació són 7, ningú té la majoria absoluta i entonces tindríem que aplicar la llei electoral para que resultara elegida el candidat de la llista més votat, que en aquest cas és la Zamora Chanzá del PSOE. Promet, pel que s'estableix a la Constitució espanyola i a l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, complir les obligacions com a alcaldessa de l'Ajuntament. Presta al servei del poble d'Alcàsser, sempre al seu costat. Bon dia. Com en milers d'ajuntaments de tot l'estat espanyol, avui celebrem en Alcàsser la sessió del ple que ha donat inici a la 10a legislatura de la nostra consolidada democràcia. Podem dir, orgulloses i orgullosos, que des de fa 40 anys la voluntat dels pobles és manifestada democràticament en les urnes i dona pas cada 4 anys a la constitució de les noves corporacions. L'alcaldessa i els regidors i regidores així representats, cadascú de nosaltres en el lloc que ens pertoca, assumim responsablement eixa tasca encomanada. Ens dignifica com a persones,
com a polítics i polítiques i com a ciutadans i ciutadanes. Deia Joan Fuster que tota política que no fem nosaltres la faran contra nosaltres. Amb aquesta frase sols intentava invitar-nos a fer política. I sí, li hem agafat la paraula, perquè creguem que fer política és treballar per millorar la vida de les persones. És treballar per garantir la igualtat d'oportunitats. És treballar per fer efectius tots i cadascun dels drets dels ciutadans i ciutadanes recollits en la nostra Constitució. Fer política és servir al nostre poble i atendre amablement i amb un somriure a les persones, als nostres veïns i veïnes, que més enllà de concertar una cita a l'Ajuntament, ens creuem pel carrer i se'ns acosten i ens diuen: ja sé que no és el moment, però escoltar-los, agrair les seues aportacions i sempre, sempre treballar per a solucionar els seus problemes. Això és la política local. Estos últims 4 anys, el grup de govern socialista hem treballat de valent pel nostre poble. Hem posat per davant dels interessos particulars els interessos generals d'Alcàsser. Hem fet moltes renúncies personals i familiars per a dedicar el nostre temps, millorar i posar en marxa projectes progressistes en cadascuna de les àrees que cadascú i cadascuna hem gestionat. Hem avançat, però volem continuar avançant. Volem transformar els serveis públics i volem fer-los més moderns i més transparents. I volem millorar així la vida dels alcàssers i alcàsseres en igualtat d'oportunitats. Volem garantir els drets bàsics a les persones que tenen un major risc d'exclusió social. Volem un Alcàsser més inclusiu, més amable, on les persones puguen viure i tindre benestar individual i col·lectiu. Volem fer un poble més sostenible, sensibilitzar en la problemàtica del canvi climàtic i treballar plegats en la cura del medi ambient. I sí, volem aconseguir un Alcàsser més igualitari, en el que les dones tinguen les mateixes oportunitats que els homes i que anem avançant cap a l'erradicació de la violència de gènere i masclista, una xacra que ens afecta a totes i a tots i que demana la implicació de les institucions i de tota la societat. Fem un Alcàsser que eduque, i no sols en les escoles, sinó en cada racó del poble i a qualsevol hora del dia, perquè totes les persones, d'una manera o d'altra, som agents educadors i hem de tindre present que l'educació és la millor eina per a fer un món millor. Per últim, és la nostra intenció continuar millorant la qualitat democràtica i continuar consolidant la participació de la ciutadania en la gestió municipal. El passat 26 de maig, les urnes ens atorgaren la responsabilitat del govern local. Demanem lleialtat i oferim també la nostra mà a la resta de grups polítics per a que entre tots i totes siguem capaços de treballar plegats i mirant sempre pel bé comú dels alcàssers i alcàsseres, dialogant i arribant a acords i sempre per damunt dels interessos partidistes, sempre en benefici de la gent d'Alcàsser. I no vull acabar la meva intervenció sense agrair públicament el recolzament de totes i cadascú dels veïns i veïnes d'Alcàsser, de la nostra agrupació socialista que ha treballat de valent, de totes les nostres famílies. Ells i elles pateixen els efectes col·laterals derivats de la nostra vocació pel servei públic. Gràcies per estar sempre al nostre costat, per donar-nos forces quan defallim, per compartir els bons i no tan bons moments. I a Eva, la nostra alcaldessa, agrair-li la confiança dipositada en cada regidor i regidora del grup de govern i desitjar-li tots els encerts en les seues decisions i tota la força per dur endavant l'Ajuntament
i el poble d'Alcàsser. Eva, estem amb tu, estem en l'Ajuntament, perquè Alcàsser ens apassiona. Moltes gràcies. Corporació Municipal, veïns i veïnes, bon dia. Vull començar el meu discurs mostrant la meva profunda i sincera gratitud pel recolzament obtingut en les eleccions municipals celebrades el passat 26 de maig. A tots i a totes les que anàreu a votar i als que, amb el vostre vot, avalaren el canvi i la gestió realitzada pel meu equip de govern en la passada legislatura. Vull donar l'enhorabona a la Corporació Municipal que acabem de constituir, als i a les noves incorporacions, i als i a les que ja hem format part d'altres corporacions. Ens hagi posat la ciutadania en l'oposició o en responsabilitat de govern, jo vos demane, i jo la primera, rigor, diàleg i dedicació per a ser dignes representants del veïnat, ja que tots i totes busquem un objectiu comú: millorar la vida de les persones del nostre poble. Gràcies als meus companys i companyes de l'Agrupació Socialista d'Alcàsser per la vostra feina i pel vostre suport quasi incondicional. Gràcies a la gent que dia a dia m'acompanya i me cuida durant aquesta travessia. Gràcies al grup municipal socialista pel vostre treball. Incansable i rigorós, sempre al servei del poble. Com va escriure Magda Granell, si sé que sou aquí, se m'obre el dia com un mar ple de sol i de veles noves que solquen horitzons lluny i bellíssims. I gràcies a la família i amics, que són els que pagueu el preu més elevat del nostre servei públic. A mon pare i a ma mare, als meus germans i germana, a les meues nebodes i al meu nebot, que estan per ahí fent un poquet de parlar. Vos dec el que soc i com soc. Avui iniciem nova legislatura, després de 4 anys de treball molt dur, i aprofite per demanar disculpes a qui puga haver-se sentit ofès o perjudicat per alguna decisió presa. Tenim per davant 4 anys il·lusionants per seguir desenvolupant les polítiques progressistes ja encetades. Soc molt conscient que queda molt a fer, i els pilars principals del nostre govern que ara iniciem giraran al voltant del planeta i de les persones. Les polítiques sostenibles que prioritzen el respecte pel nostre planeta i pel nostre territori, perquè sense planeta no hi ha persones. Hem de pensar en global i hem d'actuar així, en local. Seguirem treballant per la sostenibilitat i la transició energètica i lluitarem per pal·liar el canvi climàtic tan devastador. Seguirem construint un poble amable, accessible i caminable, amb accions per calmar el trànsit i sempre apostant per la mobilitat sostenible i que doni preferència a les persones. Volem aconseguir complir l'objectiu de reducció d'emissions de CO2 fins al 2030, tal com marca el pacte d'alcaldies al que estem adherits i al que ens hem compromès. I clar que sí, les persones seguiran estant en el centre de les accions de govern i serà la prioritat de les nostres polítiques públiques, en especial les persones en risc d'exclusió. L'educació, prioritat absoluta en la nostra acció de govern, per a tots i per a totes, perquè la formació és bàsica i necessària en la societat avançada que volem. Les polítiques d'ocupació que ens han permès reduir la taxa d'atur en el nostre poble en 6 punts i que seguirem desenvolupant responsablement i amb contundència. Està comprovat que tota inversió destinada a que la gent trobi feina actua com a prevenció
d'altres situacions de conflicte i genera benestar en la població. Seguirem recolzant sense descans el nostre comerç local, amb un suport quasi devot, perquè sou part indispensable de la vertebració de la nostra localitat. Seguirem adequant les nostres àrees industrials segons les demandes de les indústries, per fer d'elles la millor opció i un punt atractiu on implantar les empreses. I seguirem escoltant i recolzant els productors agraris i promocionant els nostres productes fruits del conreu de la terra. Perquè tots els sectors junts sou el motor econòmic de la localitat. La cultura seguirà sent lliure i amb accés generalitzat per a totes i tots. L'esport com a oferta d'oci i de vida i del mode de vida saludable. Un poble segur i que sap resoldre els seus conflictes. Un espai on la nostra joventut estiga a gust i puga tindre la seva veu. Un poble feminista, igualitari i equitatiu, on siga quina siga la seva condició, siguem respectats dins la nostra diversitat. Un poble lliure de violència de gènere, ja crec que hem d'erradicar a base de lluita i d'accions pacífiques però fermes. Un poble participatiu, on totes les nostres associacions i col·lectius veïnals estigueu al centre de la participació ciutadana i perquè caldrà innovar i buscar fórmules i nous models per decidir entre tots i totes el futur del nostre poble. I com no, i per descomptat, un poble on el benestar social dels nostres veïns i veïnes siga una constant. Sempre en trobareu en la trinxera de la justícia social, costa el que coste, i em coste el que em coste. I sempre em trobareu a peu de carrer. Pense que el despatx d'alcaldia cal que estigui ahí, amb passió, amb sentit comú i sempre disposada i al servei de la ciutadania. Però sí, també som molt conscients que avui comencem la legislatura en minoria, una minoria majoritària amb 6 regidors i regidores. El president Puig, en el seu discurs d'investidura de fa uns dies, es va recordar una cita que va dir Churchill. Diu, el de la política, és un treball en què mai es té èxit. Però nosaltres treballarem des del minut zero per arribar a consensos i trobar el recolzament necessari per poder abordar els projectes amb una majoria suficient i seriosa, esperant accions en positiu i deixant sempre oberta la porta dels acords i del consens, amb responsabilitat i buscant la confiança mútua. Ara és el moment de la política de deberes, de la política que val per canviar les coses. I des del grup de govern sempre estarem oberts a totes les aportacions constructives i en positiu. Per acabar, vull emprar un poema de Marianne Williamson amb el que el senyor Nelson Mandela va concloure el seu discurs d'investidura. Nuestro miedo más profundo no es que seamos inadecuados. Nuestro miedo más profundo es que somos poderosos sin límite. Es nuestra luz, no la oscuridad, la que más nos asusta. Nos preguntamos, ¿quién soy yo para ser brillante, precioso, talentoso y fabuloso? Y en realidad, ¿quién eres tú para no serlo? Eres hijo del universo. El hecho de jugar a ser pequeño no sirve al mundo. No hay nada iluminador en encogerte para que otras personas cerca de ti no se sientan inseguros. Nacemos para hacer manifiesta la gloria del universo, que está dentro de nosotros. No solamente algunos de nosotros, está dentro de todos y cada uno. Y mientras dejamos lucir nuestra propia luz, inconscientemente damos permiso a otras personas para hacer lo mismo. Y al liberarnos de nuestro miedo, nuestra presencia automáticamente libera a los demás. Señores, visca Alcácer.
de concloure, donem per conclòs el ple de constitució de la nova corporació municipal i la veritat és que és un goig veure-vos a tots així. Vos emplacem a que sigueu tornant als plens, sigueu estant d'ahir. Moltes gràcies, senyors, senyores.